Avui, la companyia Homenots ens presenta el primer contacontes, Boom, el tresor del pirata. Anem a veure-ho. I què t'ha semblat el conte d'avui? T'ha agradat? Sí, Què és el que més t'ha agradat? quan l'elefant i el lloro i el lleó trobaven el tresor. Quan han trobat el tresor. Ha sigut molt guai, veritat? Sí, T'ha agradat el conte d'avui? sí, Què és el que més t'ha agradat? sí. Sí. Què t'ha agradat més, el lleó, el lloro? Doncs jo em dic Ignasi de Muntanyola, soc de la companyia Homenots i professionalment ja fa molts anys que he vist de la música, però amb els contes farà 10 anys ja. Sí. I què t'ha semblat avui, el primer dia, tot, el conte? Com ha sigut tot, les primeres impressions? Doncs m'ha semblat molt bé perquè els nens i nenes que han vingut ho han fet superbé, s'han portat molt bé, realment ha estat un luxe, vull dir, soc jo que hauria de donar les gràcies perquè han vingut. Ho he passat genial, de debò. Moltes gràcies. Vosaltres? Esperem que hagueu gaudit molt d'aquest primer contaconte i us esperem el pròxim 19 de març a les 5:30 amb el següent contaconte, Contes de la lluna sota les estrelles.